Bona tarda, Empar Pineda. Benvinguda a Terrícoles. Hola, molt bona tarda, Miquel. Lluitadora antifranquista des de la dècada dels 60 fins a arribar a ser dirigent del Moviment Comunista de Catalunya, cofundadora de la Coordinadora Feminista de Barcelona, una de les organitzadores de les primeres jornades catalanes de la dona, i des de llavors fins ara doncs, una referent del moviment feminista a l'estat espanyol. Fins i tot ha reconegut amb un Sant Jordi l'any 2008, amb una creu de Sant Jordi. Però la causa feminista no és la teva primera causa de militància política. Com arribes tu al feminisme, Empar? Mira, vaig arribar... És que és molt curiós. Vaig arribar quan les Jornades Catalanes de la Dona, en 1976. Però jo penso que, donat que vaig estar implicada sempre en la lluita, en l'època de la universitat, en la lluita per la democràcia a la universitat, per fer tombar el seu, etc etc. No sé si perquè... Bueno, no vaig caure del costat del feminisme fins a les Jornades Catalanes de la Dona. I jo penso que va ser perquè sempre havia tingut un reconeixement a les organitzacions on vaig estar i mai m'havia sentit així com discriminada o no reconeguda. M'imagino que devia ser per això, perquè era, donat l'època i la situació de les dones, era com, en fi, desconsiderar-me per sempre i jamás del feminisme. Però va ser, jo penso que va ser per això. I què vol dir per tu això que dius de vaig caure del costat del feminisme? La frase no és meva, és d'una amiga, que em va agradar moltíssim, per cert. Què vol dir? Vol dir que des d'aquell moment, bueno, primer que a la meva vida hi ha un abans i un després d'aquesta caiguda del costat del feminisme. Què va significar? Doncs, bueno, una revolució interna enorme, enorme. I des del punt de vista, diguem-ne, més... com més explicatiu, a partir d'aquell moment vaig veure sempre des del punt de vista de la mirada perquè les dones acabéssim amb aquella discriminació, amb aquell no reconeixement, amb aquella explotació, amb aquella opressió tan, tan generalitzada. I això vol dir que vaig incorporar a la meva forma de viure, d'entendre la societat i de la forma de lluita, o sigui, incorporant aquest punt de vista. Després un altre moment, bueno, molt, molt important a la teva trajectòria, que és el moment on et converteixes en la primera dona lesbiana públicament a l'estat espanyol, doncs, al voltant dels anys 80, els primers programes de televisió que es parla d'això. Clar, perquè això vol dir que tu també en algun moment vas trobar aquesta paraula i te la vas atribuir. No era una cosa que tu ja sabies, sinó que també vas tenir un procés de descoberta de que allò que a tu et passava era el lesbianisme, no? I tant. Què va significar, bueno, això? Mira, jo vaig arribar a la Universitat de Madrid a l'any 64, i vaig anar a Madrid perquè al País Basc, que és on vaig néixer jo, no hi havia universitat pública. Era una de les polítiques del franquisme, de la dictadura, que no hi hagués un lloc, una instància que, diguem-ne, configurés un reconeixement i un empoderament de tot el que era de tot el que era el poble basc, la seva lluita, etc etc. Vaig anar a Madrid, a més perquè la meva germana gran estava casada i vivia allà. Vaig anar a la universitat i de cop vaig veure uns cartellets on hi havia uns noms i al costat del nom d'una dona deia puta, comunista, cabrona, en fi. Jo vaig dir, ui, amb aquesta em vaig dir, bueno, vaig relacionar immediatament. I va ser ella, i t'estic parlant de quan jo tenia 20 anys ja, i va ser ella quan jo li vaig explicar pues, això de la meva vida, com sempre havia tingut una amiga més amiga que la resta de les amigues, i em va dir, mira, deixa't de l'amiga més amiga de totes les amigues. Ets una lesbiana, el teu és lesbianisme. Bueno, saps que em vaig quedar, ostres, tu, quina felicitat, ara ja sé el que sí, el que sóc i com es diu allò que sento jo. I no va tenir una càrrega estigmatitzant. Ostres, al contrari. Alliberadora. D'alliberadora, però alliberadora com no pots imaginar-te. Inclús vaig fer una mena com de tirar cap enrere el camí de les amigues més amigues de totes les amigues per dir-los, escolteu, el nostre era lesbianisme. O sigui... Les vas anar buscant sí, i els hi vas anar dient, no? És que com per mi va ser una cosa tan important,
No, és sorprenent perquè l'arribada d'aquestes categories, que la gent es pensa que això sempre existeix així, no. Hi ha gent que al cap de l'estona va descobrir que això que els està passant tenia aquest nom, no? Tu participes també en aquesta manifestació doncs, tan reconeguda, que és la manifestació del 77, la primera manifestació per l'alliberament sexual aquí a Barcelona. Surts, de fet, en aquestes imatges, en moltes, amb el puny alçat a la capçalera. I com recordes aquell moment? Per la gent que ara, més tard, hem fet aquests papers, no? Però com va ser realment aquell moment? Bueno, doncs mira, primer va ser la preparació d'aquesta manifestació. Perquè fins a llavors, la coordinadora feminista de Catalunya donàvem suport a les manifestacions de discriminació, d'opressió que patien els gais. Però aquesta vegada ja no va ser allò de donàvem suport, sinó que vam ser part d'aquesta sortida al carrer, de manifestar el nostre orgull, de s'ha acabat allò d'estar sempre amagats i tal i qual. No? Bueno, va ser una cosa, en fi, impressionant. I el que sí que sempre recordo jo, perquè em penso que és importantíssim recordar-ho, és que quan anava la capçalera i van aparèixer travestis, trans, allà, que venien cap a la capçalera, i hi va haver algú que va dir, al tanto, vull dir que no es col·loquin aquí, perquè, clar, la imatge que donarem als mitjans de comunicació és la primera vegada que sortim al carrer. I carai, tu, quan van sortir els grisos, és a dir, la policia de llavors, amb la seva maquinària manual de repartir hòsties, doncs tothom va començar pop, cap allò a desaparèixer. I aquesta gent va ser la que es va quadrar i va fer que la poli no anés més enllà. Jo penso que va ser una lliçó, en fi, impressionant. Però tot i així, ara que dius això, les tensions internes dintre del col·lectiu de gais i lesbianes, de persones transsexuals, sobre qui és legítim d'estar a la capçalera i qui no, què queda millor que no, no, tota aquesta discussió estratègica ha seguit al llarg dels anys i tu, bueno, vull dir que has sigut testimoni de com ha anat evolucionant, no?, aquesta tensió. Tremendament, vull dir, és que hi havia, ja et dic, allà, al començament hi havia aquesta por de, bueno, és la primera vegada que sortim al carrer, és la primera vegada que els mitjans de comunicació recolliran la nostra existència i tal, i no ens poden confondre. Hem de tenir doncs, un aspecte normal. O sigui, la cosa ha de ser normalitzadora. Sempre hi ha hagut aquestes discussions posteriorment, però jo penso que ja fa temps, que no hi ha aquestes actituds envers la gent que és diferent, que es manifesta de forma diferent. I jo penso que en la mesura en la que hem anat reconeixent la diversitat al si del moviment, sigui el que sigui, doncs jo penso que això ja ha baixat una miqueta de la tensió. Hem guanyat. L'any 77 també es produeix una situació molt, bueno, molt interessant a la teva biografia, i és que et presentes que ni més ni menys a ser alcaldessa d'aquesta ciutat a les primeres eleccions municipals amb la CUP. I, bueno, clar, no només puc fer que preguntar-te, dir, bueno, en què moment i com va anar aquesta experiència, vull dir... Doncs mira, va ser una cosa molt... No teníem mesura del que representava la prova, diguem-ne, de les eleccions. Jo llavors hi era al Moviment Comunista de Catalunya, unificat amb la OEC. I teníem molta presència als moviments socials, això sí, a les fàbriques, en fi, a la universitat, però ja et dic, no ens havíem mesurat amb el que significava que la gent deposités el vot i per qui el feia. I llavors, clar, esperàvem... Bueno, no me n'oblidaré mai. El dia de les eleccions, a la llotja, amb els panells aquells que anaven tiqui-tiqui-tiqui, tants, tiqui-tiqui, 1.000, 2.000, 3.000, 50.000, jo així recordo que estava així mirant i quasi que no veia números al costat de les nostres sigles, que no veia... Hi ha una fotografia de la Colita que és que em retacta, però perfectament. I finalment em sembla que vam tenir 3.000, o sigui, d'apretar, córrer i no parar. I tot i que havia estat una campanya, bueno, mai oblidaré com el Flotat va venir de París per votar-me. Fins i tot la Lía Falcón em va votar i va fer una propaganda perquè era la primera vegada que una dona
el que era molt increïble, les, diguem, les vigílies en la campanya, abans d'aquestes eleccions, era que els mitjans de comunicació ens convocaven als caps de llista de totes les formacions i teníem, doncs, això, una entrevista amb tots plegats. No? I jo, bueno, clar, el Miquel Roca, el Narcís Serra, etc etc. I llavors, clar, preguntaven coses de la vida de cada dia, no? Com, per exemple, doncs, quantes estacions de metro hi ha d'aquesta fins a l'altra. Servidora, tal, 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 tal. Quant val una barra de pan? Ells es miraven i jo... Tantes pessetes, bé, o sigui, ben pessetes. És a dir, que en aquestes coses de la vida quotidiana, doncs, servidora, bueno, estupendament, però ja et dic, després, a l'hora de votar... Per si t'havies fet il·lusions. No? bueno, així bona la cosa, aquesta va ser aquesta experiència. Més endavant, tu has tingut un paper molt destacat en les lluites del feminisme, molt important en la lluita pel dret a l'avortament, que de fet és un dret bastant paradigmàtic, com a cas que podríem analitzar, perquè fa 40 anys tu defensaves aquests drets i és un dret que sempre està com una mica al límit de tornar enrere, no? O sigui, que tu vas participar de les primeres campanyes molt, molt activament, però després al llarg de la teva vida, també a la Clínica Isadora a Madrid, has vist com, bueno, sempre els moviments pro vida, per dir-los d'alguna manera, tornaven a agafar com terreny, no? És un dret, el dret a l'avortament, des de la teva perspectiva, que has anat defensant, que hem arribat a un punt de no retorn? O constantment és un dret en amenaça? Hi ha una amenaça permanent, i no diguem-ne ara, amb els Vox i els anomenats pro-vida, que de fet no són pro-vida, sinó que són és per la prohibició de l'avortament, del dret a l'avortament, doncs sempre hi ha una amenaça, sempre. Tot i que el conjunt de la societat hi ha una majoria, perquè hi ha hagut enquestes, però d'aquestes oficials i més, que explícitament demostren que hi ha una majoria social a favor del manteniment del dret a l'avortament. Però hi ha forces, i que a més tenen molts calés i molt de suport internacional, com són aquests anomenats pro-vida, que a més tenen una activitat permanent, tenen també uns circuits a dins de les forces anomenades d'ordre públic, i això es va demostrar en el cas quan a la clínica Isadora, van fer tot el que van voler, i a més tenen els mitjans de comunicació propis, i clar, això és un ressò per les seves posicions, però tremendes. A la Clínica Isadora, de fet, jo recordo una vegada, no, que haver-te sentit explicar abans, no, que existís la clínica, aquestes accions que ara la gent se sorprendria molt, no, de treure fins i tot, exposar públicament un embrió en un moment donat com a acció política. És a dir, hi ha hagut situacions per aconseguir aquest dret que avui en dia ens semblen inimaginables, però que sí, dones compte sí, i moltes sí. altres heu portat a l'extrem, no? Efectivament, o sigui, havíem fet ja de tot. Manifestacions, concentracions, de tot. I vam veure que no hi havia manera. Va ser, a més, quan per primera vegada els socialistes havien arribat a ser la majoria i Felipe González era el president del govern central. Llavors vam pensar, bueno, i per què no fem alguna altra cosa que no sigui només aquestes? I vam pensar, doncs, el millor és fer avortaments i manifestar-ho, és a dir, no a la clandestinitat, sinó manifestar-ho públicament. I ho vam fer a unes jornades, que les vam fer precisament aquí a Barcelona, unes jornades d'àmbit estatal, convocades per la Coordinadora Feminista Estatal, i, tot i això, vull dir, amb molt de cuidado, o sigui, amb gent preparada, ginecòlogues, i amb un entorn de mantindre, això sí, l'anonimat de la dona a la qual li feien l'avortament. I llavors, clar, les jornades eren a la Llars Mundet i me'n recordo un número, però uns quants mils de dones. I llavors el que vam fer va ser mostrar aquest embrió, que era una coseta així, a dins d'una ampolla. Bueno, clar, això potser va ser una cosa una miqueta... En fi, però era la forma de manifestar-ho, i a més de fer força, perquè el que no podia ser és que seguia havent dones
que morien en els avortaments clandestins, i d'altres que havien de tenir criatures que no podien, no podien criar-les i fer-les, jo què sé, una miqueta d'una vida possible. I ja dic, la reacció, clar, de la judicatura, de la comissaria, etcètera, etcètera, però va arribar fins a un punt només. No es van atrevir, no es van atrevir a dir, bueno, aquesta és la presó, aquesta és delicte, no sé què, tal i qual, no. I penso que va ser un moviment molt fort. És molt important recordar que no fa tants anys d'això, de fet, no? Quin any era? Era, doncs, podia ser el 80, 82, sí, els primers 80. Sí. Que es parla sovint de la memòria històrica també, d'aquests moviments, i és important assenyalar el que ha costat i la gent que s'arriscava realment molt a fer aquestes accions. Hi ha una cosa que m'agrada molt del teu pensament, en part, que té a veure també amb la teva obertura en relació al feminisme. És a dir, tu has participat de diversos moviments que dintre del propi moviment han plantejat certes dissidències polítiques, un especialment a partir del 2004, quan es comença a elaborar la Llei Integral contra Violència de Gènere, que tu, amb moltes altres activistes feministes i intel·lectuals, bueno, us posicioneu mitjançant aquest moviment Otras Voces Feministas, i plantegeu una mirada crítica a una hegemonia dintre del feminisme, plantegeu una... Bueno, potser no tothom tenim el mateix marc de pensament, no? Quins són aquests plantejaments crítics que des d'Otras Voces Feministas i després, més endavant, proposeu? Bueno, i una cosa, Miquel. Com que he viscut fora de Barcelona i de Catalunya bastant de temps, tinc el català una miqueta rovellat. Potser ho heu sentit perfectament, no? Llavors que em passaré una miqueta al castellà. Cap problema. Pues, a veure, hi ha hagut divergències, avui dia també n'hi ha, potser no aquestes mateixes, però sí que n'hi ha. Bueno, ara no es pot parlar de feminisme, s'ha de parlar de feminismes, en plural, no? I llavors hi havia, clar, una mena com de situació d'hegemonia d'un feminisme que no ens agradava a moltes de les dones. Estàvem una cap aquí, l'altra allà i l'altra allà. I va ser quan vam decidir, bueno, no pot ser que estem així d'aquella manera, i teníem la certesa que érem moltes, moltes les que no estàvem d'acord amb aquestes posicions de no respectar la llibertat d'expressió, en el cas de la jutgessa. Bueno, me pasa el castellano. Pásate, es que has seguido en catalán y digo, no le digas nada. Ahora me haces pensar, bueno, todo esto relacionado con la publicación Polémicas Feministas, que haces con Palomuría, que aborda toda esa cuestión de los distintos marcos dentro de esta cierta hegemonía, de esta crítica que vosotras formuláis a cómo se entiende el problema de la violencia de género y cómo se soluciona, ¿no? La lógica del castigo para ciertos hombres. Yo creo que es muy importante traer todavía a debate esas cuestiones que siguen en tensión en los feminismos. Perfectamente, sí. Es imprescindible seguir con ese debate, porque la vía punitiva, la vía del castigo, la vía de considerar un delito, el comportamiento aborrecible, por supuesto, de muchos hombres, esa vía punitiva no está solucionando el problema. No hay más que ver cómo aumenta el número de mujeres que son asesinadas en manos de sus maridos, exmaridos, amantes, examantes. Digo esto como ejemplo el colmo, pero ese no es el camino, está demostrado que no es el camino. Hay que denunciar, por supuesto, el maltrato. Hay que plantearse, ganarse al conjunto de la población y a los hombres en particular, para que esa prepotencia, ese uso de la fuerza o de otras formas también de maltrato desaparezca de nuestra sociedad, de nuestro entorno, ¿no? Hay que empoderar a las mujeres, empoderarlas y hacerlas muy fuertes para que no tengan siempre que estar dependiendo del Estado, con esta actitud proteccionista que muchas veces nos recuerda a lo que hacía el franquismo, de esa falsa protección hacia las mujeres. Yo creo que queda mucho por hacer en ese sentido, y no pensar que, bueno, con que vayan a la cárcel ya está solucionado, para nada. Es muy interesante porque
hoy en día en los discursos feministas que más altavoces tienen, no hay muchas voces que mantengan esa posición de tensión, planteando que quizá la vía punitiva, que quizá aumentar, bueno, pues ahora con todo el debate de la prisión permanente revisable, no necesariamente vaya a ser la solución de toda la cuestión del machismo, ¿no? Y a mí me gusta también tu posición en relación también a los hombres, ¿no? Que siempre es un tema muy complejo de cómo los hombres tienen que relacionarse con el feminismo, ¿no? ¿Qué papel pueden tomar, cuál no? Y ahí creo que también tienes una posición muy abierta. Hombre, yo es que, vamos, al principio al nacimiento del movimiento feminista sí era importante, digamos, el reforzar entre las mujeres que despertábamos al feminismo, reforzar ese sentimiento, de, digamos, rebeldía, de denuncia del comportamiento de muchos hombres hacia las mujeres. Y en ese sentido era importante que las mujeres, digamos, estuviéramos en ese sentido solas, para hacer todo ese tipo de actividad. Pero hace ya mucho tiempo, que o nos ganamos a los hombres, pero no en plan de convencerles, de nuestras ideas, de nuestra ideología, sino de atraerlos para que formen parte activa, pero activa, de esa lucha que tiene todavía razón de ser, contra todas las manifestaciones del patriarcado que siguen existiendo. Creo que fue a un conocido tuyo y mío, sin nombrarlo, que decía que efectivamente los hombres tienen que participar, pero de forma activa, en las actividades que hasta ahora, o hasta hace muy poco, eran patrimonio exclusivo del feminismo, de las mujeres. Que decía, hombre, yo participo de todo lo que puedo, pero, por ejemplo, es cierto que necesitan también las mujeres feministas tener un espacio propio solo de mujeres. Por ejemplo, yo no me veo, decía, no me veo en, digamos, la actividad de Guanyem la nit, fem la nit per nosaltres, formando parte, porque me veo completamente fuera de lugar, ¿no? Pero, insisto, yo creo que o nos ganamos, pero formando parte del movimiento feminista, o no llegaremos a ninguna parte. Ahora que dices eso de ganárnoslos para ampliar las bases, ¿no?, también del feminismo, es cierto que los enemigos que acechan son importantes, ¿no? Hace unos días Vox planteaba al Partido Popular y a Ciudadanos para investirles en Andalucía que se comprometieran a eliminar el presupuesto en violencia machista, ¿no? O sea, que la tensión... ¿Tú piensas que la amenaza de estas formas de ultraderecha diversas tiene que reordenar un poco las estrategias también dentro del feminismo? Pues va a depender mucho de la fuerza que tenga Vox fuera de Andalucía, ¿no? Que me imagino que será, para nuestra desgracia, más bien potente, ¿no? Pero bueno, en cualquiera de los casos dependerá también de la fuerza real que tenga, ¿no? Me parece una aberración tan brutal que a estas alturas del siglo XX, del siglo XXI, que a estas alturas haya una formación política planteando ese planteamiento que tiene Vox, En fin, yo creo que lo que nos tiene que hacer, vamos, lo que tiene que repercutir en la actividad de los feminismos y de los movimientos es en hacer cara, en plantarle cara a esas aberraciones, y hacer ver que por ahí no se va a ninguna parte y que no hay quien pueda seguir esos planteamientos, salvo que efectivamente esté de acuerdo con ellos. O sea, yo creo que... Tú no has cesado de implicarte en distintas cuestiones dentro del feminismo, incluso después de jubilarte de la clínica Sadora, te involucras plenamente en otra cuestión, que es los derechos de las trabajadoras sexuales, ¿no? Y, bueno, ahora, después de 40 años viviendo en Madrid, llegas aquí, estás otra vez aquí, y de hecho, muy recientemente, el pasado 8 de marzo, salías a la calle en el Paseo de Gracia, en una ciudad que vivía el feminismo en otro punto de inflexión totalmente distinto, ¿no? Entonces, con todo este nuevo mapa de luchas, de causas, de cuestiones que tú has ido abordando, ¿cuál era tu sensación bajando el Paseo de Gracia, constatando, digamos, que estamos en una nueva era, claramente, de la lucha que tú iniciaste en esta ciudad, a la que vuelves 40 años después, y el feminismo es otra cosa, la ciudad es otra cosa, ¿no? Bueno, la verdad es que fue una cosa tan grandiosa, que solamente recordarlo ya se me ponen los pelos de punta de la emoción. ¿Por qué digo esto? Porque fue una, primero, ese 8 de marzo se había preparado
con mucho esfuerzo y mucho trabajo por parte de grupos feministas en los cuales las mujeres jóvenes tuvieron un peso grande, pero muy grande, y fue un poco la manifestación del paso de la antorcha a ellas por parte, digamos, de las, en fin, que tenemos unos cuantos añitos, ¿no? Y efectivamente esa presencia tan fuerte de las mujeres jóvenes, con todo lo que traían, bastante más libres de prejuicios como teníamos nosotras en aquellas épocas, significó, entre otras cosas, que los feminismos, en fin, quienes prepararon el 8 de marzo, este 8 de marzo, habían ido más allá de lo que hasta entonces había sido, digamos, su margen. ¿Qué quiero decir con esto? Pues que, por ejemplo, habían atraído a que formaran parte de esta explosión a mujeres hasta entonces, a sectores de mujeres hasta entonces no desconsiderados. Y en el Paseo de Gracia y en otras ciudades, por supuesto, de la Piel de Toro, había mujeres, había prostitutas que formaban parte, pero sí, formar parte de la energía desbordante que manifestaba esa gran manifestación. Había mujeres trans también, que hasta entonces no habían sido consideradas precisamente como formando parte. O sea, una nueva era de ese feminismo, ¿no? O sea, pero, y eso yo creo que eso fue grandioso, pero grandioso. Antes de despedirnos, Ampar, te quería preguntar, ¿cómo ha sido volver a Barcelona? ¿Qué es lo que a ti hoy en día vuelves aquí y de repente...? Mira, era un viejo proyecto de mi compañera, que además es barcelonina, y un proyecto de las dos de volver a Barcelona, de volver. Yo estuve en Barcelona unos cuantos años en una época como fue la de la transición, que era salir a la luz, que fue grandioso, era la época de la Asamblea de Cataluña, de la que yo formaba parte también. Era ese. Bueno, pues volver a Cataluña era un proyecto ya nuestro y lo hemos llevado a cabo. Y la verdad es que estamos muy contentas. Estamos viviendo en Barcelona, disfrutando de todo lo que tiene Barcelona, poniendo algún pero, algunas de las cosas de Barcelona que no nos acaban de gustar, pero por encima de todo. Habéis vuelto a casa. Hemos vuelto a casa y hemos vuelto en una época municipal, de un gobierno municipal que chapó. Para nosotras, desde luego, mirando lo que es el Estado español, este gobierno municipal de Barcelona es el mejor y el que más nos atrae, además, el que más nos gusta para vivir en la ciudad. Me alegro de que hayáis vuelto, Ampar. Muchas gracias y buenas tardes. No, de gracias nada, las gracias las tengo que dar yo. Buenas tardes, buena tarde.